Dins el cicle d'espectacles dedicat a l'escena local, la companyia La Excel·lència va presentar ahir diumenge a l'Espai Maragall un espectacle que es titulava Para parar un tren. La proposta d'aquesta companyia de dansa gabanenca és un viatge en tren com a metàfora de la vida, on es fa un recull dels diferents gèneres de la dansa. Una de les parades obligades d'aquest particular viatge és el hip-hop i també la cultura urbana, que constitueixen l'eix de l'espectacle. La companyia La Excel·lència té només 4 anys d'història suficients per presentar al Maragall un espectacle ple de vitalitat, creativitat i optimisme. Para parar un tren és una proposta atrevida que pren com a metàfora de la vida mateixa un tren ple de sorpreses i en clau de dansa. Pues nada, hace 4 años se formó. Hemos ido cambiando el nombre hasta que he conseguido que sea el adecuado. Y ya está, nada, es entre... ¿Cuántos años tienes, Mariona? 12. En 12 años hasta yo, 29. Trata un poco de un viaje en el tiempo por diversas ciudades y van pasando cosas y utilizamos el baile para mostrar lo que va pasando y diversas situaciones y cómo ha evolucionado la danza a lo largo del tiempo. L'espectacle viatja a través del temps i treballant tots els gèneres de la dansa des de la més clàssica fins a les noves tendències. Bé, ha estat bé, ha estat bé. Ha estat, no sé, una mostra una miqueta del tema hip-hop, tot el rotllo de la música, diferents estils, tot. Ha estat bé, ha estat molt bé. Todo. Porque la verdad es que se lo han currado mucho, muchas horas de trabajo y, bueno, impresionante. M'ha agradat molt, ha sigut molt original y, bueno, ha sigut un boom. A mí me ha gustado mucho también porque me lo esperaba de otra manera y me ha hecho gracia como sin hablar, por las expresiones, ha podido transmitir lo que querían y yo lo he entendido todo el mundo y a mí me ha gustado mucho. Para parar un tren és un viatge per l'evolució, un viatge que convida a la reflexió en clau de dansa i que no deixa indiferent a l'espectador.